El municipal d'Olot rebia diumenge a la tarda un dels partits més esperats d'aquesta campanya 2012-2013, la tercera, amb un Olot impacient per rebre un Figueres amb qui no es veia les cares des del 82-83. Els primers passos de la primera meitat ja deixaven entreveure la dinàmica del partit. Els d'Arnau Sala buscaven el seu lloc en el terreny de joc, però el bon posicionament en defensa i la pressió d'Olotina van impedir que els blanquiblaus arribessin en perill a l'àrea local. Tot i algun intent figuerenc, s'arribava al minut 25 amb la primera jugada perjudicial pel conjunt unionista, ja que el col·legiat marcava penal a Argi sobre Uri, que va transformar Carlitos en l'1-0. A partir d'aquí, el Figueres va buscar l'empat, però la poca definició i la pressió constant dels rivals van deixar el marcador igual al descans. A la represa, els altempordanesos van sortir amb les idees clares per empatar el maig i va ser l'únic moment en què va donar la sensació que ho podia aconseguir, però novament la contundència defensiva de l'Olot no deixava opcions. El gerro d'aigua freda arribava amb un intent de rebutjar una pilota penjada a l'àrea, que va acabar amb un gol en pròpia porta. Però qui no acabava el recital olotí, ja que el debutant Pagès va perforar la xarxa d'Orenya amb un xut creuat per l'esquerra, directe al segon pal, 5 minuts més tard. La propera jornada per al Figueres serà aquest proper dijous 1 de novembre, a partir de 2:15 de la tarda a Vilatenim, on rebrà la Pobla Mafumet.